Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra P. Na Paula prova de fer el sopar pels seus pares i padrins. De primer plat ha preparat una sopa de porro i pitrera de pollastre, però és un poc picant. El segon plat és una graellada de peix, pastanaga i patates. Però el rap està podrit, put i no fa bona pinta. De postres, un pastís i una piràmide de fruites. Pera, plàtans, pomes i prunes. Oh, pobreta! Na Paula treballa amb una pell. El pare de na Paula proposa pagar les pizzas. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra P? Peix, Peix, patates, patates, pera, pera, pell, pell, pizza. pizza. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra P. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!